Benvolgudes i benvolguts mestres. Som la Txell i el Pere, de la Guilla Teatre, i us presentem el nostre espectacle de titelles, Bruixenteris. Quan pensem en bruixes, normalment ens ve la imatge al cap d'una dona vella, arrugada i, sobretot, dolenta. I potser les bruixes no ho eren pas tant de dolentes. Eren senzillament dones sàvies, remeieres, amb coneixements de ciències, matemàtiques i fins i tot feien de llevadores. A vegades els deixaven infants orfes, normalment nenes, i elles les adoptaven i els hi traspassaven tots els seus coneixements, perquè sabien perfectament que només a través del coneixement podrien tenir una segona oportunitat. Però aquest espectacle no només parla de bruixes, també parla del conflicte generacional, perquè la nena que adopta la protagonista creix i amb l'arribada de la preadolescència canvien els seus interessos. Ja no vol sentir les lliçons de llibres antics, prefereix el mòbil, la tablet, i ja tenim el conflicte servit. El món antic i el modern hauran de trobar un punt d'entesa per poder conviure. Està pensat per nens i nenes de cicle inicial i cicle mitjà. I amb el vostre alumnat podreu investigar qui eren aquestes dones que van ser acusades injustament. Per nosaltres aquest espectacle és un petit homenatge a totes elles. I podran veure com n'és d'important reparar els errors que un mateix ha comès. Així doncs, us esperem aquí, al SAT. No us ho perdeu.